La VFX School es un curso de especialización hacia los efectos digitales donde formamos a los alumnos y alumnas en las distintas especialidades que conforman el mundo de los efectos digitales. De esta manera tienen la capacidad de poder estar trabajando en el mundo real con las herramientas que se utilizan a día de hoy en el mundo profesional de los efectos. La VFX School se encuentra dentro de SCAC, de donde salen muchos profesionales de todos los sectores del mundo audiovisual y entre ellos los efectos. Estamos muy orgullosos de tener gente como Laura Pedro, que ha sido ganadora de varios Goyas y supervisora, por ejemplo, de Super López. Lluís Castells, también ganador de Goyas y supervisor de efectos de Eva, por ejemplo, entre otras películas. También tenemos exalumnos como Xavi Martín, que ha estado trabajando en Mandalorian, en The Jungle Book, que ganó el Oscar, y una serie de exalumnos y gente, digamos, en activo dentro del profesorado que siguen trabajando en este tipo de producciones que se están llevando a cabo a día de hoy. Cada año los alumnos tienen un proyecto que va junto con los directores de la SCAC y donde ruedan un corto con efectos visuales. Entonces, durante la semana de previs, ellos hacen una versión en animación de todo lo que va a ser rodado y esto permite decidir cuadros, trabajar con el director de foto y empezar a plantear el trabajo de lo que és la postproducció. Vam fer el nostre propi curs de VFX, guionitzat per un guionista d'escac i dirigit per un director d'escac també, i nosaltres participàvem afegint els efectes especials. El bo d'aquest curs era que cadascú deia doncs jo prefereixo fer l'animació, doncs jo prefereixo fer el modelatge o la compo. En la VFX School pueden probar un poco de todas las especialidades de lo que son los VFX y entonces es una buena oportunidad para probarlo y para decidir qué es la especialidad que les gusta más. Y bueno, estando en la SCAC, están en un entorno que yo creo que es bastante inspirador. Estem en un moment superinteressant, increïble. Jo em dedico a això des de fa 20 anys i mai hi havia hagut un moment com aquest. Hi ha moltíssima feina. A més, el món dels efectes visuals és un món on es requereix feina molt especialitzada. Jo recordo també quan vaig començar que una sola persona podia intentar saber de tot i aprendre de tot. Amb aquests 20 anys ha evolucionat moltíssim. És impossible abarcar-ho tot. Llavors necessita gent molt especialitzada de coses molt concretes, gent molt especialitzada en modelar, gent molt especialitzada en simulacions, en composició. És un món inabarcable. Gràcies a les plataformes digitals, on és el boom de les sèries, aquestes pel·lícules que eren d'una hora i mitja, ara són sèries de 10 o 8 capítols. Clar, cada capítol és una hora, llavors clar, estem parlant com si fossin pel·lícules de 8-10 hores. Llavors, la quantitat d'efectes que moltes d'aquestes sèries tenen són enormes i a més, per tant, necessites moltíssima més gent perquè són moltes més hores de producció. I la feina ara mateix n'hi ha moltíssima. La VFX School crec que li podria interessar a persones tant que no tenen coneixements dels VFX o tenen pocs coneixements però saben que s'hi volen dedicar a això, com a persones que ja tenen una base sòlida en el món dels efectes però no saben ben bé a quina especialitat s'hi volen dedicar. Perquè SCAC profunditza en les matèries i t'acompanya en la decisió de triar l'especialitat.